Bé, hola, soc l'Adrià Pujol Cruells i sóc aquí per parlar-vos de l'escriptor Josep Pla i Casadevall. Se'm fa una mica estrany recomanar un escriptor com en Josep Pla una altra vegada i esgrimir els motius que jo crec que són els necessaris per recomanar a la gent que el llegeixi. Dit això, jo conec l'obra de Pla des de ben petit, perquè per relacions familiars doncs el pare i ell es coneixien i havien treballat alguna vegada junts. I llavors, diguem-ne que la seva obra m'arriba ben aviat. També és veritat que Josep Pla no és un autor tal com està publicat avui dia, amb l'obra completa, amb els volums que tothom coneix, no és un autor que s'hagi de llegir començant per enlloc. Crec que un dels mèrits de l'obra d'en Pla és que va parlar de tot, absolutament tot, durant molts i molts anys de creació. Per tant, l'obriu per on l'obriu, que és el que jo recomano, no recomano cap obra en concret, l'obriu per on l'obriu, sempre trobareu el mateix autor, la mateixa manera d'explicar, la mateixa passió per posar de relleu, per donar importància a allò que s'està explicant, i a més, que això és una marca indiscutible de la seva casa, amb una prosa, amb una filosofia de la prosa de les més brillants, per no dir la més brillant del segle XX en català. També us hauria de dir que si busqueu en Pla algun gènere concret, sempre trobareu que predomina el gènere, diguem-ne, autobiogràfic, filosòfic, realista, de crònica, no oblidem que ell és periodista, però que si s'edités d'una altra manera o si es tornés a editar l'obra d'en Pla, també hi tindríem aventura, especulació, fins i tot fantasia. Hem de pensar que per molt que l'obra de Pla estigui catalogada com a cosa autobiogràfica, la temperatura de la fantasia, de la invenció i fins i tot de la ficció, tot i que dissimulada amb aquest realisme tan propi d'ell, aquesta temperatura és força alta. Repeteixo que no us recomano cap obra en concret, tot i que llegiré un fragment, però més perquè veieu quin tipus de prosa i de missatge s'amaga sempre darrere de qualsevol pàgina de Pla, i no tant una obra en concret, deia, perquè és tan diversa la seva producció. Hi ha novel·les, hi ha viatges, hi ha crònica, hi ha especulació, deia, hi ha fixació del temps, d'un temps, una gent, un país, un lloc concret, hi ha Europa, hi ha el món, hi ha Amèrica, hi ha l'Orient, fins i tot. Vull dir que en Pla, en aquest sentit, recomanar un sol llibre a mi se'm fa difícil, i això que em sembla que me'ls he llegit gairebé tots. Però escolteu aquesta prosa. Diu: la intel·ligència sola és ben poca cosa. Generalment és un franc destorb. L'instint governa l'art i la vida. Els escultors grecs són tan grans perquè les seves estàtues semblen fetes a l'atzar. Diu, fixa't en les criatures. Tenen, com els gossos, un instint infal·lible per endevinar qui està o no està per elles. No s'equivoquen mai. Aquesta manera d'escriure i d'acostar-se a la realitat, aquesta cosa tan planiana, d'en un sol paràgraf, està parlant dels escultors grecs, dels gossos i de les criatures, i de propina treure'n alguna mena de pensament filosòfic, però no gaire elevat, sinó que més aviat faci companyia al lector. Aquesta fórmula la trobareu en gairebé tots els paràgrafs i en gairebé totes les obres de Josep Pla. Jo recomano que se'l llegeixi no tant en un sentit de consumir històries, que també, sinó perquè la prosa d'en Pla, la mirada d'en Pla i la manera que va tenir d'abordar el seu present fan una companyia impagable.